El públic, la majoria assegut en cadires, es va col·locar ocupant l'esplanada just davant de l'escenari, on van passar un total de 17 colles i més de 100 cantaires. L'obra de teatre infantil Menudes Habaneres, novetat d'aquest any, va ser l'encarregada d'obrir la jornada a les 5 de la tarda. A partir de les 6 ja van començar els cants habaneres, tot i que a la mitja part també va actuar el grup Picapoll de l'Esbar Manresà i es va fer un homenatge a la figura de Josep Alavern, qui durant anys va ser el gerent d'Aigües de Manresa i va facilitar sempre que les habaneres es fessin al Parc de l'Agulla. El certamen està organitzat per l'Agrupació Cultural del Bages, enguany amb la participació de 17 grups d'habaneres vinguts d'arreu, en una trobada d'habaneres que es va allargar, com és habitual, fins ben entrada la nit i en la qual no hi va faltar el tradicional rom cremat.